El roquetenc Pau Suazo s'ha incorporat a la pretemporada de la plantilla del Real Oviedo de futbol de segona A com a analista tècnic, després de l'acord a què ha arribat amb el club, amb un staff tècnic que està dirigit per José Ángel Ziganda. Pau Suazo és llicenciat en Ciències de l'Activitat Física per la Universitat de Lleida i compta amb el nivell 3 de futbol. A principis de l'any 2020 va ampliar la seva formació i currículum amb un màster d'anàlisi tàctic i scouting, organitzat per la Federació Espanyola de Futbol. Agradecer a Oviedo la gran oportunidad que me están presentando, sobre todo porque es un club con una gran trayectoria a nivel histórico en España y demás. Una vez llegué, nos presentamos con el cuerpo técnico y estamos aprendiendo los programas que se están trabajando en la liga y demás, y también pues cogiendo rutinas y nada, todo para conseguir que entre todos pues hacer una buena temporada y que todo salga lo mejor posible. Esta no serà la seva primera experiència amb el futbol asturià. Després de la seva etapa al 2016, quan de la mà de David Villa va dirigir el projecte de l'Acadèmia de la UD Llanera, de tercera divisió, en què va estar més de 3 anys com a director de metodologia i preparador físic del primer equip, al mateix temps que va assumir amb l'ampostí Josep Gombau la direcció del Bayamón Futbol Club.